Hola, bon dia. Hola, bon dia. Passeu cap aquí. Veuràs el que és un taxi modern de Londres. Com foten els taxis més petits, collons. Escolti, anem a Bailén 22, sisplau. Bailén 22. Bailén 22? Sí. Què passa? La pregunti, sempre estem igual. Quina creu? Quina culpa tenim nosaltres de viure a la mateixa finca que el famós Cafè Teatre? Sempre igual. Però no al Cafè Teatre, ja l'he vist jo com clava els ulls. Vivim a la mateixa finca, quan li diem la mateixa finca, estem al tercer, el que passa que, clar, dius l'adreça sempre de casa i sempre hi ha merder. Bailén 22, no del famós Cafè Teatre que va xapar, que jo tampoc no entenc per què va xapar, hi havia cues quilomètriques. La crisi del teatre. La crisi del teatre, diuen després, collons, era l'únic teatre de Barcelona que funcionava de debò, tu. A les 3 de la matina de cues. Com es diu vostè? Emilio. Emilio, perfecte. No sé si li haurà passat mai situacions compromeses com aquestes. Li diré en català normatiu. Esborro! A porrillo. Que burro. Sap què em va passar l'altre dia? A la meva escala s'obre, Bailén 22, s'obre la porta de l'ascensor, jo baixava, Ah, sí. jo sóc el quart, ell és el tercer, Jo l'estava esperant abans. s'obre el segon, jo anava sol, se m'escapa un petarró i entra la presidenta de l'escala, l'ascensor. Vam fer 2 pisos amb un silenci Que la que marinera. no s'ho pot ni imaginar. Quan es van obrir les portes... Sí, sentia les meves pulsacions i les de la presidenta de l'escala. Tumba. Calla, una altra situació tensa també, quan t'acomiades de la gent. Saps allò que hi ha gent que costa acomiadar? Això què té a veure? No té a veure res, però jo li explico a Emilio perquè el veig amb cara d'interès i ja que ho ha preguntat, doncs jo li explico. Allò que t'acomiades de la gent, hi ha gent que tarda com mitja hora en acomiadar-se. Escolta, bueno, ja ens veurem, ja t'envio un e-mail, recorda els nens, recorda les nenes, recorda la família, ens hem de veure, que no et veus mai. Cap a on vas? Jo cap allà. Jo també. Hòstia. I fas mig quilòmetre amb una persona que t'acabes d'acomiadar i que no tens res més a dir perquè ho has dit tot. I situacions tenses també, ara que anem a dintre del taxi, no perquè ens porti vostè, que no li tinc cap mena de rancúnia. Què tal, Emilio? Vas amb un taxi, clar, a l'hora de pagar m'ha passat ja 2 vegades. Vas a pagar, dius, hòstia, no porto monedes, tampoc porto tarja. De les antigues pessetes, Emilio, vostè ja les ha vist, aquestes. Si tu entres en un restaurant i no portes pasta, doncs clar, dius, bueno, rentes plats, però entres en un taxi i no portes calés, què fos? Li neteges el parabrises? Netegem el parabrises, Emilio. I canvies l'oli? Canviem l'oli, Emilio. Marxes sense pagar? Marxem sense pagar? Aquesta em sembla bé. Sí. Una coseta, Emilio, per aquí... Paga ella. Paga ella. Bon dia.